Sex education should be made as simple as ABC. And the clean on your list of every man En aquest capítol desmuntarem allò de si et controla és perquè t'estima. Vigila, tens dos darrere. Jo estic a l'altre costat del carrer. Dos més i guanyem la partida. Sort que t'he avisat. Sort que estic jo al teu equip, no? De fet, és una sort que estiguis per jugar, perquè des que t'has tret parella no se't veu el pèl. Ei, què fas? Les crispetes no es malgasten. Que guarro. Va, que comença la següent. Vigila. Merda. Tranqui, només t'han ferit. Oh, merda. M'han pelat. Què passa? L'Andrea. Està bé. I tant, ha penjat un vídeo a l'Insta. Està a un concert amb la Yaiza. Yaiza? Una molt bona amiga seva. Per sort, algú s'ho passa bé. Vols dir que no t'ho estàs passant bé? No, no és això. Perdona. Fa un parell de dies em va demanar temps i espai. Però, heu tallat o què? No, m'ho va dir de guais. Volia temps per estar amb les seves amigues i jo amb els meus. Mira't pel cantó positiu, ara tens més temps per jugar i recuperar el teu canal, que el tens oblidat. Ja, però em sona excusa. Per? Jo vull estar amb ell. Però si som parella, ell hauria d'estar per mi com jo estic per ell, no? No sé, crec que ja no m'estima. Que no sent el mateix, que s'ha cansat. I que ara li agraden ties com la Yaiza. Què fas? Li dono like, almenys que vegi com m'entero de les coses. Va, que comença una altra. Dani? Sí. Soc l'Andrés. Ens coneixem de l'Insti. L'Andrés és el tio més popular de l'Insti. Totes les ties li van al darrere i tots els tios volen ser com ell. Com és que sap el meu nom? Si mai hem parlat. Potser vol que siguem col·legues? Igual, a partir d'avui jo també seré un tio popular. Dani. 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 Dani, estàs bé? Ai, perdona, vols passar? No, merci. Aquí fora millor. Què et passa? Perdona, és que no esperava trobar-te aquí. Tranqui, a veure, m'han dit que ets un friqui dels ordinadors. Bueno, sóc gamer, en realitat. Veuràs, ara estava jugant a un joc... Bueno, jo el que necessito saber és si saps fer coses de hacker. Hacker? Jo no sóc hacker. No? No, sóc gamer, ja t'ho he dit. Bueno, pues és igual. Jo necessito un hacker. Gràcies igualment. Haig de pirar. Espera! Quan dius que necessites un hacker, de què es tracta? A veure, necessito desbloquejar un mòbil i necessito fer-ho ràpid. Però què vols desbloquejar? El vols alliberar? Necessites el PUC? El vols restaurar? No sé de què parles. A veure, tinc aquest mòbil, vale? I em demana la contrasenya. Has dit desbloquejar, no? Si m'ajudes, tio, t'estaré agraït tota la vida. És teu, el mòbil? Això no és important. Bueno, el podria restaurar. Però sí, restaurar. Si creus que és el millor, el que vegis. Si el restauro hi podràs entrar, però es perdrà tot el que hi ha dins. No, això no es pot esborrar res. No tens còpia de seguretat? No tinc. És que... Ja mira. veig. He robat. Robat? Però per què m'has pres? Per mangui de l'Insti? No sé, tio, està clar que no és el teu mòbil. No saps el codi i la funda no et pega, no? No,
No és robat. És el mòbil de la meva nòvia. Porta dies rares i la conec bé. Mira WhatsApp i somriu, no sé de qui són. Aquest matí s'ha deixat el mòbil al sofà de casa meva i he volgut llegir els missatges, però bloquejat. I creus que fer això és una bona idea? Potser no hi ha res. A veure, si no tingués res a amagar no tindria una contrasenya, no? Jo no en tinc cap. I si ho parles directament amb ella? Tio, no entens res. Tu quantes noies has tingut? Que et quedi clar, si faig això és perquè l'estimo. I què penses fer quan hagis vist els missatges? No ho sé. Però no em puc quedar de braços creuats quan passa alguna cosa. Portem més de 2 anys junts i no la puc perdre. No puc. Em sap greu. Però tio, que no estic aquí per explicar-te la meva vida ni perquè em donis ànims. He vingut perquè em desbloquegis el puto mòbil. M'ajudaràs o no? Què hem vist? Quins personatges han aparegut? De què va la història? Què? No m'ha agradat algunes coses. No t'ha agradat alguna cosa? O algunes coses, has dit? Que, per exemple, quan el Noel li ha dit que era per la seva nòvia perquè estava preocupat i per al WhatsApp i això, que tens que tindre la confiança amb la teva parella de preguntar-li tu mateix i no desbloquejar el seu mòbil ni res. No sé, tio, està clar que no és el teu mòbil. No és robat. És el mòbil de la meva nòvia. Porta dies rares i la conec bé. Mira WhatsApp i somriu, no sé de qui són. Aquest matí s'ha deixat el mòbil al sofà de casa meva i he volgut llegir els missatges, però bloquejat. I creus que fer això és una bona idea? Per què fa això l'Andrés? Que le envían un mensaje al WhatsApp y es posa a sonreír. Clar, es como... Le han enviado un mensaje, está sonriendo, me está metiendo los cuernos. Que dius, ostres, un poco, a lo mejor és un poco atrevido, no?, este comentario. Però ella s'agafa això, diu que està rara, d'acord? Llavors és una forma de justificar una mica el que està fent. En vez de que vaya investigando o cogerle el móvil y esas cosas sin que se lo pida, es mejor que vaya y se lo pregunte. Muchas veces los celos no son tanto de lo que esté haciendo tu pareja, de si está teniendo muchos amigos, no si sales, si te hace, sino que es como algo que tiene que ver contigo, ¿no? De que de golpe tú estás más inseguro, que es lo que le está pasando a él, está más inseguro en la relación y cualquier cosa que haga su pareja lo hace encajar en está con otro, ¿no? Es como algo que va alimentando su inseguridad, sus celos y lo que está intentando hacer es calmar esto. El que vol fer és com trobar en el mòbil una prova que sigui o que sí i montar un pollo o que no. Pero de alguna manera u otra encontrar una solución a esos celos, ¿vale? La pregunta és si aconseguim calmar-nos fent això o no. Depende de lo que encuentres. Si encuentras algo en el móvil que está hablando con otro chico y tal, pues no vas a estar calmado. Es que yo creo que no debería de revisarle el móvil. Es tu privacidad. A ti no te va a sentir bien que yo registre tu móvil, ¿sabes lo que te quiero decir? Si yo tuviese novio o algo, no le dejaría que me viese el móvil. No es porque tenga secretos, sino porque veo que no confía en mí. Y si veo que no confía en mí, pues no podemos estar. Si yo hubiese sido la Emma, hubiésemos terminado. Cogerle el móvil a otra persona es violencia porque invades su privacidad. Aparte, si una cosa la envías tú, es para que la otra persona la vea, no para que la vean todos, e incluso tu pareja está incluida en eso. Eso es delito. Tu volies dir alguna cosa per aquí deia... Pero más que todo, no tenía que mirarle el móvil porque no es de su propiedad ella. Ella es libre. Vale, sale el tema de que tu pareja no es de tu propiedad, ¿de acuerdo? O sea, tú puedes estar muy enamorado, muy enamorada de alguien y tener una relación muy intensa, pero no es tu propiedad, ¿sí? Y luego sale el tema de la privacidad, ¿no? De hasta dónde yo puedo estar entrando en el mundo privado de mi pareja. Entonces, el móvil, las claves del Facebook, que muchas veces pasa, ¿no? El tema de, al pasarse las claves a Facebook con prueba de amor, que dices, a ver, ¿os suena esto? Sí. Oye, ¿y ese sí?
Al unísono, así sí. Está pasando actualmente. Sí, pasa. Y que... Y el Instagram. Instagram es lo que más ahora mismo se está poniendo más. És possible que moltes persones tinguem clar que donar les claus del Facebook o deixar mirar els missatges a l'Insta o al WhatsApp a la teva parella no són proves d'amor i confiança. Les nostres relacions a través de les xarxes formen part de la nostra intimitat i que tinguem parella no vol dir que ho hagi de saber tot de nosaltres. Ara bé, tot i tenir clar que vols dir que no a la teva parella quan et fa aquesta demanda, no és tan fàcil. Per què? Perquè a vegades ens demana saber què fem a través de les xarxes per calmar un patiment. I ens ho demana d'unes formes que no són agressives, que poden ser tendres o romàntiques. I fins i tot pot ser que ho faci plorant, demanant que l'ajudem a estar millor i a sentir-se més segur. Tot això dificulta molt que puguem dir no, perquè estem sota molta pressió. A les nostres parelles les estimem i no ens agrada veure-les patint ni estar geloses sense motiu. Per tant, és normal que vulguem ajudar-les a estar millor. Ara bé, si la teva parella és gelosa i et demana que li deixis veure la teva activitat a la xarxa com una prova de que no tens res a amagar, o bé et mostra la seva activitat fent-te creure que és una prova d'amor i que no entén el per què tu no fas el mateix, tenim un problema. Bé, de fet, el té la teva parella i que accedeixis a allò que et demana no l'ajudarà. A vegades hi ha parelles que pressionen i fan xantatge emocional. És molt difícil dir no si aquesta és la teva situació, però hem de tenir clar que el no marca un límit que ajuda a tothom. A tu la primera, perquè dius no a una cosa que tu no vols fer, però la teva parella també, perquè l'obliga a buscar solucions al seu problema de desconfiança, inseguretat i gelosia. Controlar l'activitat que tens a les xarxes no és mai la solució. Ei, ets fan de l'Oh My Goig? Vols saber-ho tot sobre la teva sexualitat? Al canal de YouTube de BTV trobareu els videoblogs, les playlists, els tallers dels instis, la ficció i molt més. Subscriu-t'hi i no et perdis cap dels continguts del programa. Ara anem a parlar d'un altre aspecte que ha sortit a la sèrie. L'Andrea li ha demanat temps i espai a la Martina i ella ho ha interpretat com el final de la relació. Fa un parell de dies em va demanar temps i espai. Però t'heu tallat o què? No, m'ho va dir de guais. Volia temps per estar amb les seves amigues. Quan tenim una relació sexoafectiva de qualsevol tipus, sembla que la petició de tenir més temps i espai sigui sinònim de crisi. Temps i espai són les paraules més tabudes. Però en realitat no ha de ser així. En una relació, les persones no sempre estan igual i les necessitats i els desitjos respecte a la parella poden variar. No us ha passat que de vegades us ve molt de gust compartir coses amb la vostra parella i en altres moments aquestes mateixes coses les voleu compartir amb altra gent que no són ella? Us ho explico amb aquests hula hoops. Així ho veurem més clar. Aquesta part del mig és allò que compartim amb la nostra parella. I això pot variar. A vegades podem compartir més i altres vegades menys. Tot dependrà del que negociem les persones implicades en la parella. Quan estem de subidona amb la parella, el temps i l'espai compartit és més. I després pot passar que tot baixi una mica, perquè necessitem més temps per estar amb nosaltres mateixes o amb altres persones. Les relacions no són lineals. Pot passar d'aquí, aquí o aquí un altre cop. Altres vegades aquests canvis no tenen a veure amb la parella. Per exemple, pot passar que estiguem molt ocupades i que l'espai de la parella hagi de ser menys del que desitjaríem, i no hi ha més. Per això, quan algú ens demana temps i espai, és molt important entendre què vol dir i veure com podem encaixar allò que ens demana. Demanar temps no és igual a un trencament futur. Les relacions no són matemàtica pura. Tens alguna pregunta sobre sexualitat per fer-nos? Contacta amb nosaltres a través de les xarxes socials d'Oh My Goig o del telèfon, mail o WhatsApp del Centre Jove d'Anticoncepció i Sexualitat. Quan nosaltres ens sentim gelosos i geloses, perquè ens pot passar, què és el que fem per calmar-nos? Una forma d'intentar calmar-nos és aquesta. Pásame las claves del Facebook que te voy a controlar, vamos, toda actividad que tengas. Porque así yo me quedo tranquilico. No. Vale. Pero esta es una estrategia que a veces la gente utiliza. Vamos a ver luego qué estrategias nos sirven y qué no, y qué realmente estrategias solo hacen que complicar la película, ¿vale?
Llavors ens dividirem en grups i pensem en estratègies diverses. Heu posat un munt d'estratègies, d'acord? La idea era com a estratègies que fem les persones quan sentim gelosia i el que volem fer amb la gelosia és calmar-la. Hi ha estratègies que hem dit que igual no estan molt guai. A estas estrategias les pondremos un gomet de color naranja que vendría a ser como no nos gusta. Després tenim estratègies que igual pensem, esta es la buena, esto es lo que deberíamos hacer aunque nos cuesta un poquito, pero esto es lo que se debería estar haciendo. Y ahí pondremos el gomet de color verde. Una d'elles és el que es fa o el que m'heu dit, que és controlar l'Instagram de la teva parella. Estratègia és guai, no guai? No guay. ¿Unanimidad, todo el mundo? Sí. Si tanta confianza le tienes a tu pareja, pues que no vas a estar mirando su perfil o su Instagram o lo que sea, controlándole tanto. Si no hay confianza, no hay nada. Agafar el mòbil de la teva parella i mirar-li les converses. No. Mirarle al WhatsApp, que vendría a ser... Veure si està en línia, el doble check, este de... lo has leído, No. Bueno, O sea, sí. Más o menos. Más o menos. El rollo de no me has contestado al momento, ¿qué? No, porque puede estar hablando con otra persona que no sea su amante. O sea, amante. Puede estar que... Puede estar hablando con su madre. Doncs vale, pot ser que a mi em faci una mica de ràbia, perquè jo quan envio un missatge, un WhatsApp, en funció del que jo estigui dient, igual vull una resposta immediata. Si veig a la persona en línia i no em respon immediatament, potser em ratllo. Vale? Però això vol dir que l'altra persona està passant de mi? No. El tema de mirar el WhatsApp, si està en línia, no està en línia, el doble check, ens calma la gelosia? Ens calma? És algú que dius, ostres, mira, lo he mirado y me he quedado más agustico. Depende. Vale, entonces, vamos a ir poniendo esto por si calma o no calma. Se empieza a enviarle mensajes a muerte para que le conteste rápido. O sea, cuando eso ya es pasarse. Si le envías tantos mensajes, hola, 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 contesta, contesta, a petarle ya, yo me sentiría ya que estoy presionado a contestar. Y eso no es una relación. Jo crec que aquí estarem d'acord. Les griten, les revisen el mòbil. Que és el que Maltratadores. Val, aquí estem parlant de violència. Aquí veiem violència? No. No? Pero violación en la intimidad. Violación de la intimidad. Cuando a ti te están invadiendo tu espacio íntimo, ¿eso es violencia? Sí. Muchas veces lo que pasa con estas estrategias y esto que hacemos, ¿vale? Es que no controlamos los celos, sino que cada vez vamos a más. Y es peor porque haces que tu pareja se sienta incómoda y algún día te va a dejar. Empeoran. Bueno, porque claro, agobia y nadie quiere tener a alguien que está ejerciendo violencia en su vida, ¿no? Hemos dicho que todo esto era acciones que tienen que ver con la violencia. Aquí diuen, lo que se tendría que hacer es ir donde la amada, que es tu compañera, tu pareja, ¿sí? Y preguntarle a ella lo que le molesta. Está bien. Sí. Pongo el verde entonces aquí. Dejar de verse tanto. Sí, porque por ejemplo, yo si tengo un novio, pues no siempre voy a estar con ella si voy a dejar a mis amigas de lado. Cuando yo no tenga novio, las que me van a ayudar son mis amigas y las que las conozco desde siempre. Porque me gusta estar con muchas personas diferentes, no siempre con una persona. Aunque lo quiera mucho y todo, pero también quiero mucho a mi madre y no estoy todo el día con ella. También hay que tener su tiempo, quedar con tus amigos, ir a dar una vuelta, jugar a lo que te gusta, por ejemplo a fútbol, a mí. Tampoco hay que estar tan juntos porque él puede llegar a ser como el alrededor de tu mundo y pues al final te puedes agobiar. El gelos té molt a veure, també alimentes com hi ha molta inseguretat, hi ha molta ràbia, hi ha molt, saps? I això a vegades és com que no te deja ver nada claro y solo estás buscando pruebas que justifiquen cada una de tus acciones o que estén en la misma línea de ¿lo ves? Tenía yo razón. ¿Lo ves? Vale. Aleshores, de les tres coses que podien calmar és parlar amb ella, tenir confiança i dir-li tot i dejar de verse tanto, que és buscar altres espais, no? Deixar que la teva parella no sigui tota la teva vida, sinó que hi hagi més espai. Una estona de la teva vida. Sí, una estona que pot ser molt important com també ho són altres estones. Us sembla si veiem què és el que passarà? Vosaltres penseu que el Dani li desbloquejarà el mòbil o què? No lo sé.
M'ajudaràs o no? Si vols et pago alguna cosa. Què vols? De 20, 30 euros? Ja està? Però com coño? Si ho mires a contrallum es veuen les empremtes. I els diners? Què? Juguem una estoneta més? Martina? Quan em respongui, els 20 watts que li he enviat, ha rebut i ha llegit. Està a un concert, igual és normal que no miri Whats. Estarà liat. Sí, liat, això és el que li agradaria. Perfecte. Què passa? Què ha contestat? Guai, no? Diu que ho hem de parlar cara a cara. I? Tio, Dani, hem de parlar. Hòstia, no et sona? L'hauré ratllat. Igual enviar-li més Whats és el pitjor que pot fer. Dani, que jo sàpiga, no tens cap experiència en relacions de parella. Què us passa a tots avui? Sí que merci pel consell, però no. Tanca fort al sortir. On vas, ara? A casa meva. Ens veiem. Dani, tio, t'has ratllat? Dani! Perdona. Les nostres amistats són molt importants a la nostra vida. Amb elles compartim temps, aventures, alegries, moltes, però també algunes penes. Un dels moments en el què les nostres amistats són imprescindibles és quan tenim problemes. Aleshores, les col·legues ens salven. Ens escolten, ens mimen i també ens aconsellen. A vegades, els missatges que ens donen no ens agraden. No tant pel que ens diuen, sinó per com ens ho diuen. És que estàs fatal? Per què no fas alguna cosa per canviar la situació? Tu el que hauries de fer, vull dir, que vas i li dius, segueix els meus consells? Vull dir, jo ja t'ho vaig dir el que havies de fer. I pensava que ho tenies clar. És que no sé, sembla que no vulguis canviar. És que sembla que t'agradi estar així. Ai. En altres ocasions no ens agrada el que escoltem perquè ens assenyalen un problema que no volem veure. I és que quan sortim amb algú acostumem a pensar que només nosaltres entenem els nostres problemes de parella. Està clar que qui té més informació és qui ho viu, però de vegades va bé que algú altre escolti què et passa i et digui què en pensa. Sovint, la mirada externa pot veure coses que tu no veus. Ara bé, això no vol dir que sempre hagis de creure i fer el que t'aconsella les teves amistats, però sí escoltar-les, malgrat que hi hagin coses que ens puguin fer mal. Mola aturar-nos uns minuts a pensar si allò que diuen té sentit o no. És normal que no ens agradi escoltar, per exemple, que estem molt tancades amb la nostra parella o que hem canviat molt. Però quan una amistat et diu que creu que hi ha alguna cosa que no va bé, també t'està dient que està allà per ajudar-te. Així que potser val la pena agafar la mà que ens està estenent. Ara ve el moment aquest fantàstic en el que heu de triar el final. Final 1. L'Emma enganxa amb l'Andrés, que està xafardejant, bueno, que està revisant els seus contactes del WhatsApp. Li han desbloquejat el mòbil i el que està fent és l'Andrés està allà i el pilla. Final 2. L'Andrés no mira, decideix que no mirarà, té el mòbil desbloquejat però decideix que no mira els contactes, però l'Emma igualment el pilla amb el seu mòbil a la butxaca. Las personas que queráis ver el final 1, corazón amarillo aquí, final 2, corazón rosa aquí. Yo voté el final 1. Yo también. El final 1 era para que él aprenda que no lo vuelva a hacer más en una relación. Yo el 2 porque tenía razón la chica, que le tenía que devolver el móvil sí o sí, y tampoco tenía derecho ni a revisarlo ni a desbloquearlo, aunque él haya dicho que no ha mirado los mensajes ni nada. Yo voté que no lo hace, que no lo mira el móvil. Yo creo que más que todo la cagó porque iba directo, estaba con los ojos tapados, no podía ver bien claro. Pero luego cuando ya lo tenía en las manos y pudo pensar, dijo, ¿qué estoy haciendo? No lo voy a mirar. Y no lo miró. Aleshores, final 1, 1, 2, 3, 4, uno que s'ha caído però hay 4, final 2, 1, 2, 3, 4 i 5. Anem a veure el final 2.
Emma, què fas aquí? Buscar el meu mòbil. L'has perdut? Crec que me l'han robat. Segur? Sí, avui al matí el tenia i després a la uni ja no. Pues no se'n podríem anar. Et sembla que truquem amb el teu mòbil a veure si algú respon o... Jo crec que ja l'has vist prou. A més, si te l'ha robat algun mangui, segur que te l'hauran desbloquejat o... restaurat. Això, restaurat. Andrés, va. Quan em vaig comprar el mòbil, el tio de la botiga em va recomanar que m'instal·lés un Find My Phone. I mira, al final sembla que ha estat útil. Què vol dir això? Ho sento, Emma. L'he desbloquejat, però no he mirat res. L'has desbloquejat? Sí, bueno, però l'important és que no he mirat res. Tio, Andrés, aquesta no és la qüestió. Bueno, tia, és que estava molt ratllat, saps? Sembla que últimament estàs per altres coses i sempre mirant el mòbil. O sigui, la culpa de que m'hagis robat el mòbil i l'hagis desbloquejat és meva. No és això. Però, joder, sempre estàs rient i escrivint pel WhatsApp i t'has posat contrasenya. I pensava que estaves liant amb el pavo que hi ha a la uni. Andrés, i per què no pregunten les coses en comptes de robar-me el mòbil? Estàs liant amb el pringat aquell de la uni. Té gràcia. Saps què? Aquí va ser on ens vam fer el primer petó, a sortir de l'institut. T'has passat, Andrés. Però, Emma... Molt. Emma, va, tia, no piris. Et truco després i parlem. Emma! Emma!